Em diuen Elizabeth Wade i vaig néixer als Estats Units. En acabar la carrera vaig vindre a València a fer una estada d'uns 4 mesos. Em va agradar tant que vaig quedar-me ací. I al cap d'uns anys vaig estudiar Magisteri. De fet, avui dia estic treballant de mestra ací a Tàrbena, un poble de la Marina Baixa, on parlen un valencià particular, el tarbener, que ve de Mallorquí. I estic aprenent el salat. A casa també parlen valencià. El meu home és valenciano parlant i ell parla els xiquets en valencià i jo en anglès. En molt poquet temps, el valencià s'ha convertit en una llengua tan important per a mi com la meva llengua materna. Jo visc en valencià.